15-16 anys, voltant per aquest país que m'agrada tant, vaig introduir-me a la Terra Alta i em va fascinar. Em va fascinar per la virginitat dels seus paisatges espectaculars. Les roques de Benet, totèmiques, espectaculars, la muntanya de Santa Bàrbara, Horta de Sant Joan, em van captivar. I quan a més vaig saber que allà s'havia estat Picasso de jovenet i que aquell món, aquells boscos, aquells rius, havien transformat la seva ànima fins a convertir-lo en l'artista que va ser després, doncs vaig arribar a la conclusió de que hi havia un món per explorar. Jo trio un vin d'O Terra Alta i no un altre perquè m'agrada moltíssim tirar cap al sud. Tothom mira cap a dalt, tothom mira cap a llocs que, bueno, estan bé, però a mi m'agrada molt tirar cap al sud perquè és un paisatge verge, espectacular, desconegut, on s'està fent un vi des de sempre que cada cop és millor. Perquè la gent que el fa està trobant el gust de fer bon vi, l'autoestima de ser un bon viticultor. I és un plaer descobrir, és a dir, és un dels pocs llocs a Catalunya on pots descobrir vins espectaculars i poder dir al món: aneu a la Terra Alta i descobrireu uns vins boníssims, no? I és un privilegi que em dono a mi mateix.